La meva visita al president de la Diputació és més que res per presentar-nos, encara que se coneguem extraoficialment, però bueno, fer-li com no una primera visita com a president de la Diputació i jo com a alcaldessa per primera vegada. La veritat és que la Diputació fins al dia d'avui ha estat fent moltes llavors molt importants, com són el PID, el PEPOS, el PAU, tots aquests plans que la veritat ajuden molt i sobretot als ajuntaments tan xicotets com és el cas de Benetússer. Crec que m'ajuden molt, com ha dit, als ajuntaments molt xicotets, però sobretot també als ajuntaments que estan més separats geogràficament. Crec que fan una llavor molt important.